El pasado 31 de mayo, 9 personas fueron asesinadas por el ejército israelí cuando viajaban rumbo a Gaza en la Flotilla de la Libertad. Iban 6 barcos, más de 700 personas, 10.000 toneladas de ayuda humanitaria. Ayuda que nunca llegó a su destino. Truncando las esperanzas de más de 1,5 millones de palestinos que viven en Gaza. ¿Os hacéis idea de cómo se vive en Gaza? Desde el año 2007, su población sufre un bloqueo ilegal por parte del gobierno israelí que les mantiene asfixiados, maniatados, silenciados. Viven en una cárcel a cielo abierto donde nadie puede entrar ni salir. Donde el 80% de la población depende de la ayuda humanitaria. Donde los derechos humanos son pisoteados cada minuto. Bueno, una de les coses que tenim previst és sortir cap a Gaza al maig, entre el 15 i el 30, entre el 15 i el 31, que serà el primer aniversari de que l'estat d'Israel va atacar brutalment a la primera flotilla. Ara hi anem amb forces redoblades, hi anem més gent, també tots civils desarmats de 50 països, i surt un vaixell per primera vegada de l'estat espanyol. Jo quan hi vaig ser el 2008 i vam poder trencar el bloqueig, el 23 d'agost, en el Free Gaza, era l'única persona de l'estat espanyol, vaig tenir l'honor de ser la primera i ho vam aconseguir. Després es van fer 5 viatges més, que també es van aconseguir fins al desembre, que va haver l'atac a la franja, i l'any passat la flotilla, i ara amb aquesta segona flotilla esperem a veure si tot va com desitgem, que es pugui trencar d'una vegada per totes el bloqueig inhumà que hi ha sobre la població civil, que són 1,5 milions de persones i que és il·legal completament d'acord amb la legislació internacional i d'acord amb els drets humans. Imagínense cómo es sentirse olvidado. Les han robado sus cultivos, les han ocupado sus tierras, les han echado de sus casas. Pero no han logrado acabar con su dignidad. Resisten como pueden. Ante el silencio impasible de la comunidad internacional, que no escucha, que no mira, que no condena. Hace 2 años tuvo lugar una masacre sin precedentes. Las bombas israelíes mataron a más de 1.400 personas. El 85% eran civiles. Más de 300 eran niños. Y silencio. Els objectius d'aquesta segona flotilla de llibertat continuen sent els mateixos de l'anterior flotilla, el trencar i acabar amb el bloqueig que es viu a la franja de Gaza, i a més se n'hi han incorporats, degut al que va passar l'any passat, alguns de nous, que és el conscienciar la comunitat internacional de que el que Israel està fent a la població palestina ho pot fer també a qualsevol de nosaltres, a qualsevol societat civil que faci alguna cosa que a Israel no li sembli bé, com és el que va passar l'any passat en l'atac a la flotilla de la llibertat, i per tant el que també fem és una demanda als nostres governs i a la comunitat internacional a que posin solució al que allà hi està passant, que és una cosa que ens pot passar a qualsevol de nosaltres i que l'únic que pretenem és defensar els drets humans d'aquestes persones que viuen a la franja de Gaza, que malviuen, jo diria, no?